Comencem l'illa de Robinson. Yo creo que lo que están ofreciendo ustedes es lo más parecido que se pueda imaginar a la isla de Robinson Crusoe. Demòcrates no concorrerà a les eleccions del 26J i per això ha demanat que el vot independentista no es dispersi, sinó que vagi a parar a Convergència o a Esquerra, és a dir, aquells partits que portin la independència al programa electoral. Tot plegat just després de rebre la contraoferta de Convergència per anar-hi plegats, és a dir, noms de les dues formacions en les mateixes posicions que el 20D, i Demòcrates no vol repetir la fórmula Convergència i Unió, com porta deixant clar des del novembre de l'any passat, i el que va demanar als convergents va ser una llista transversal amb independents, estil Junts pel Sí. Convergència va dir no, perquè Esquerra ja havia dit que no. El candidat de Convergència, Francesc Homs, va tornar a situar el referèndum i el veto al PP i a Rajoy com a condicions perquè el partit faciliti la investidura. És un tema que torna a venir amb força en forma de referèndum unilateral d'independència. I no és la primera vegada que sona. Demòcrates ja s'ha posicionat amb aquesta qüestió. Donaran suport perquè el Parlament el convoqui, perquè donaria credibilitat a nivell internacional al marge de la legalitat espanyola. Avui tenim a l'illa de Robinson en directe Antoni Castellà, líder i portaveu de Demòcrates de Catalunya. Senyor Castellà, molt bona nit. Bona nit. A les passades eleccions, no fa gaire, 4 mesos i mig, gairebé, el 20 de desembre, les espanyoles, em referia, us vau presentar amb Convergència Democràtica, sota les sigles Democràcia i Llibertat. Correcte. Ahir vau confirmar que, tot i la contraproposta de Convergència d'anar a un nivell similar, o sigui, Convergència i Demòcrates, ho declinàveu. Per què? Bé, perquè era una situació molt diferent. En aquell moment, recordarà que en aquelles eleccions del 20 de desembre no hi havia govern estable, no teníem, era un govern interí, no sabíem si hi hauria investidura, per tant, no sabíem en aquell moment encara si la legislatura aniria endavant o no, i per tant la situació era molt feble en termes del procés. Vam dir que excepcionalment, vam anunciar en el seu moment que Demòcrates es va crear el 7 de novembre i que les primeres eleccions on ens presentaríem eren les constituents catalanes. I en aquell moment, excepcionalment, vam dir si farem pinya des de la perspectiva d'una proposta que va ser Democràcia i Llibertat intentant la idea de la transversalitat. Per tant, Convergència, Demòcrates, Reagrupament i Independents. Sense sigles de partits, perquè l'objectiu era intentar repetir Junts pel Sí, cosa que Esquerra Republicana no va voler. A dia d'ara, hi ha govern de la Generalitat, hi ha president de la Generalitat, hi ha un full de ruta, hi ha certa, deixem-ho dir així, certa estabilitat parlamentària. La situació és una altra, i en aquest sentit vàrem dir que l'únic motiu que nosaltres consideràvem que tenia sentit anar a unes eleccions a Madrid ja no eren en termes autonòmics de que cada partit presentés un programa per com desenvolupava Espanya, sinó en el fet de fer un front comú ampli, el qual pogués ajudar a bloquejar el procés institucional a l'estat espanyol fins que es desbloquegés el procés a Catalunya. I això vol dir intentar juntar el màxim de forces polítiques. Esquerra ja va dir en el seu moment que volia marcar perfil propi, que per tant no hi combregava d'una proposta d'aquest tipus. Convergència Democràtica va dir durant un temps que sí, per tant vam fer una proposta concreta que era Convergència Democràtica, Demòcrates de Catalunya, Reagrupament, Solidaritat, més moviment d'esquerres, una llista transversal que li diríem Junts per Catalunya, amb un independent al davant, sobretot per donar el missatge que això era el que més s'assemblava a Junts pel Sí. De fet, la contraproposta va ser més en clau de coalició només entre Convergència i nosaltres, i per coherència vam dir que això no tenia sentit en termes de presentar-nos. Ja vam dir, torno a dir en el seu inici, que unes eleccions a Madrid tenen sentit en aquests moments si són per aglutinar el màxim de diputats transversalment en termes del procés català, no en termes del que es pugui plantejar en política espanyola. I aquesta negativa a anar en Convergència, aquesta coalició que vostè denomina només amb Convergència, pot erosionar les relacions amb aquest partit? O pot ser negatiu? No, però és que ja vam dir des de l'inici, el 7 de novembre, que quan neix Demòcrates neix per quedar-se. És a dir, l'única voluntat de fer coalicions és que tenen sentit en termes de la unitat global pel procés sobiranista
que viu Catalunya i que aquesta és molt necessària i que d'això estem molt mancats i que en podem parlar després de la situació actual de l'estabilitat parlamentària. El que no tindria sentit és fer coalicions senzillament en termes clàssics de partit. Jo he arribat a dir reeditar un Convergència i Unió 2.0 no té cap sentit. Per això mateix una sèrie de gent decideix fundar un partit, si no haguessin fet una altra cosa. I jo crec que això és legítim, exactament igual que legítim que és que Convergència Democràtica plantegi el seu propi projecte, si és que és del tot legítim. Senzillament, el plantejament que fem és el que és necessari a Catalunya és la unitat d'acció en termes del full de ruta cap a la independència. Si estem parlant del que són projectes propis com a partit, doncs, escolti, cadascú té el seu. Com que no us presenteu, vosaltres recomaneu el vot a Convergència o a Esquerra Republicana. Què n'espera d'aquests partits sobiranistes que es presenten el 26 de juny? En coherència exactament amb què li he dit fins ara. I sobretot per no fer tàctica. Probablement, en termes de tàctica, la lògica és que Demòcrates digués com que la nostra aposta respecte a unes eleccions de Madrid només era en transversalitat i unitat i això no ha passat, doncs fem una crida a l'abstenció. Això seria tacticisme de partit. Pensem que una vegada no ens posem d'acord en el model, és legítim que no ens presentem, però no té cap sentit que ni un sol vot sobiranista es perdi. És a dir, l'única diferència que plantegem respecte a que es plantegin els partits sols pel seu compte és que estem convençuts que el anar junts suma més i té un valor afegit. Això ho va demostrar Junts pel Sí. Per tant, fem una crida en termes globals que es voti independència, es voti independentisme. L'únic que pensem és que probablement els resultats no seran exactament igual com si féssim un sumatori tots globals, i això és una llàstima i és una oportunitat perduda. Però, en tot cas, el que mai farem és el tacticisme o la demagògia de dir, doncs ara, com que no ha sortit la nostra opció, doncs cridem a l'abstenció. Això no té cap sentit. El que pensem és que això tindrà menys força. I només faltaria que a sobre entréssim en el mig a fracturar encara més el vot independentista. Però el mapa polític que s'albira després del 26 de juny serà més o menys el mateix que el que vam tenir el 20 de desembre. Per això mateix, des de l'inici, el que plantejàvem és, probablement, en una situació en la qual haguéssim fet, deixi'm-ho dir així, un segon Junts pel Sí, en la qual haguéssim tornat a implicar la societat civil i que la idea hagués estat anem a buscar el màxim de diputats perquè precisament perquè l'escenari espanyol està en el pitjor de la seva història recent política podria donar-te una posició de força històrica i transcendent, no en termes de governabilitat, no, en termes de fer un procés de bloqueig. I quan dic de bloqueig la paraula sona dura, però és que en aquests moments la política catalana està absolutament bloquejada cada divendres pels recursos del Constitucional. L'activitat legislativa catalana no entra en el desenvolupament de la seva normalitat. Utilitzem les eines democràtiques i aturem el procés de bloqueig de l'activitat legislativa curt i, en tot cas, l'únic sentit que tenia una llista amb força d'aquestes és pactar un referèndum. Penso que cadascú pel seu compte aquest nivell de força serà difícil, perquè el que va demostrar Junts pel Sí és que havia un valor afegit que va posar la ciutadania per sobre dels partits i fins i tot els independents que cadascú pel seu compte podia anar. Vostè també és diputat de Junts pel Sí. Junts pel Sí és una amalgama de partits que es van presentar al 27S. Vostès, demòcrates, amb qui combreguen més? Amb Convergència, amb Esquerra Republicana, amb Més, amb Solidaritat, amb Reagrupament? Amb nosaltres i amb Junts pel Sí. Aquesta, jo crec que és la virtut de Junts pel Sí. I probablement la mostra de que és molt complicat posar-se d'acord amb quelcom que ha de ser molt transcendent i tan important i arriscat com esdevenir estat, i això no és fàcil, però hem de ser capaços dins de Junts pel Sí, aquesta amalgama de partits més independents, i que això ho justifica perquè és prou transcendent. Això no tindria cap sentit si ara fóssim un estat com a tal, no tindria cap sentit. Cada formació tindria que fer la seva. I això probablement és el que haurem de demostrar en els propers temps si som capaços de fer. No és tan important si ens entenem concretament uns amb els altres, sinó si som capaços de mantenir la unitat, que vol dir transversalment de 72 diputats independentistes, i aquí incloc la CUP. I això grinyola més que no una altra cosa en aquests moments. Ahir també, després de la roda de premsa, després de la reunió de la direcció, vau anunciar que estàveu a favor d'un referèndum unilateral d'independència.
Detalli'm una mica en què consisteix aquesta aposta de Demòcrates. Des de diferents punts de vista. El primer és sobre el debat que s'ha suscitat de si és possible o no pactar un referèndum amb l'estat espanyol. Sempre direm des de Demòcrates que és desitjable que existís una situació com la d'Escòcia i Gran Bretanya. I tant, desitjable que hi hagués un referèndum pactat i vinculant. Però això difícilment passarà. I el que no té sentit és que ens estem esperant en el procés català fins que algun dia doncs això passi, perquè probablement entraríem en un cercle aquell del dia de la marmota, en el qual això no acaba de passar. Per tant, si passa, que passi, però no podem aturar el procés. I davant d'això, probablement, l'acte de sobirania més important que pot fer el Parlament de Catalunya és convocar un referèndum unilateral. I algú que m'està escoltant pot pensar això ho vam fer el 9 de novembre. No, això no va ser el 9 de novembre. Ni el 27S tampoc, les plebiscitàries no ho eren. El 27 van ser unes plebiscitàries, utilitzàvem unes eleccions per fer un plebiscit, i ara, després precisament d'aquest plebiscit, hi ha 72 diputats que tenen el mandat d'anar cap a una república. Ara el tenen, el mandat per anar cap a una república. Per tant, probablement, l'acte que ha de poder fer el Parlament de Catalunya és convocar un referèndum, no una consulta, un referèndum unilateralment des del Parlament, perquè hi ha un mandat democràtic dels 72 diputats i probablement això és el que ens pot donar més reconeixement internacional. I deixi'm dir també un tercer motiu, és a dir, cada vegada més, i deixi'm-ho dir transparentment, a nivell de ciutadania, el full de ruta que ens hem plantejat és un full de ruta complexa, va ser un full de ruta fruit de molts equilibris entre totes les formacions i necessitem també donar un escenari molt clar. Ara hi ha un procés constituent. El debat està obert de què carai vol dir exactament el procés constituent, com ens hem de posar d'acord amb el procés constituent, si això acaba amb unes eleccions constituents o... Doncs jo crec que aquest procés l'hem de fer, però el que és més nítid i més transparent davant de la comunitat internacional és que finalment no un govern, sinó un Parlament de Catalunya insta i convoca un referèndum i que té un resultat i que tingui un resultat d'èxit. Evidentment, un resultat d'un sí, això comporta una declaració automàtica d'independència. I amb una pregunta molt clara, amb una pregunta molt clara en la qual és un sí o no a la independència. Avui Junts pel Sí, la CUP, al Parlament, heu marcat el mes de setembre com a inici d'arrencada del procés constituent i també heu rebut a la plataforma Reinicia, que us han proposat 3 fórmules per validar el procés, el multireferèndum, una macroenquesta o una consulta impulsada per la ciutadania. Vostès com ho veuen? Perquè comentava que era el referèndum unilateral d'independència com a fórmula. Com veuen aquestes altres? Jo crec que aquestes altres són possibilitats a explorar, però hem d'intentar ser el més clars possible, sobretot, primer per la pròpia ciutadania, que s'entengui exactament què anem a fer, però deixem dir-li que sobretot per la comunitat internacional. El procés català guanya i molt durant aquests anys quan la comunitat internacional el que veu en contradicció respecte a l'estat espanyol és per què no se'ls deixa votar. Això és el més rellevant. Per què una comunitat que vol decidir el seu futur no pot votar? I això és el que seria absolutament més clar. I fins i tot podríem discutir, i això és el que hauríem de fer els partits ara quan acabi el soroll de les eleccions, si això té sentit abans d'unes eleccions constituents o posterior a unes eleccions constituents. Això és discutible. Però probablement, si hem de fer un exercici de sobirania, deixi'm-ho dir d'una altra manera, si en algun moment sabem que en el marc de la legalitat, que anem transitant de la legalitat del marc espanyol al marc català, en algun moment ha d'haver un punt de trencament. I aquest punt probablement és l'exercici de la sobirania de convocar un referèndum en conseqüències. I vostès marquen que hagi de ser abans o després d'aquestes eleccions constituents? Això és el que hem de consensuar amb els partits. Si vostè em pregunta particularment, jo crec que posats a fer això té més força fer-ho després d'unes eleccions constituents, en les quals tots i cada un dels partits que es presentin tinguin en el seu programa el fer això immediatament i, per tant, torno a dir, davant de la legalitat internacional, doblement et legitimes portant en el teu programa que els ciutadans t'han donat el mandat de convocar-los amb un sí o no a la independència i es convoca immediatament en termes del resultat del Parlament de Catalunya. Però en qualsevol dels casos això és discutible.
és possible prendre una decisió si hi ha unanimitat anterior en aquest procés. Es pot fer. Hi ha una majoria de 72 diputats que tenen un mandat, també. Voldria parlar de pressupostos, perquè aquests dies, després de la setmana passada que es van presentar, aquests dies estem assistint a una sèrie de declaracions. Avui, finalment, la CUP ha presentat aquesta esmena a la totalitat. Neus Munté al migdia també deia home, nosaltres per negociar ens agradaria que no es presenti aquesta esmena. Hi veu marge de negociació aquí? O hi veu marge d'entesa per arribar a aquesta negociació? A curt termini molt complicat. És que tècnicament és molt complicat. Estem abocats a una pròrroga. Probablement el que hem d'explicar és que quan el govern presenta un projecte de llei ja està entrat per registre en el Parlament, el projecte de llei de pressupostos no es pot modificar, és a dir, tenim uns terminis. Una vegada està entrat el projecte ja no es pot modificar. Si s'entra una esmena a la totalitat, de fet és una esmena de retorn. El que està plantejant la CUP amb aquesta esmena és, escolti, retiri vostè la llei de pressupostos. El que vinc a dir és, no sé quina solució hi veig d'aquí en el debat a la totalitat. És a dir, d'aquí al debat a la totalitat només hi haurà el marge de, o bé, per modificacions futures anunciades, però que no es poden concretar, la CUP retira l'esmena a la totalitat, cosa que ha dit que no farà, o bé el govern se'n va a una votació en la qual no té una majoria i es retorna el pressupost o el retira ja directament. Què vinc a dir? Marge de negociació? Bé, després del dia 8 sempre hi ha marge de negociació. Si vostè em pregunta, hi ha marge d'avui al dia 8? Bueno, d'avui al dia 8, l'únic marge que hi ha perquè se segueixi parlant del pressupost és la retirada de l'esmena a la totalitat. És que tècnicament, no és una qüestió política, tècnicament no n'hi ha cap altra. No n'hi ha cap altra. Avui també Junts pel Sí i la CUP han registrat la primera de les 3 lleis de desconnexió, la de la Seguretat Social Catalana, però han deixat pel segon semestre la part que fa referència al model de protecció social. Per què es fa per separat una i l'altra? Que són 2 lleis però que venen a ser la mateixa per desplegar la llei de Seguretat Social Catalana. No és la mateixa, és a dir, són 2 lleis... Probablement, quan vam parlar de lleis de desconnexió i de transitorietat en el seu moment, hi ha la llei de transitorietat, la llei de la protecció i seguretat social i la llei de la hisenda pròpia. Fixi's que la llei de la hisenda pròpia probablement serà un codi i un llibre amb 4 o 5 o 6 lleis, que és el que tenen els països normalment. Ens expressàvem en termes de que s'entengui la població de que són paquets. Però en l'àmbit de la seguretat social, com tenen tots els estats, hi ha una llei que t'emmarca quins són els àmbits de protecció que té un estat i hi ha una segona llei en la qual fins i tot tens que concretar tipus, cotitzacions i demés. Per tant, una cosa va després de l'altra. És que és així. No es podia fer amb una sola llei. De fet, no trobarem exemples d'estat, ni el propi estat espanyol, que tingui una sola llei regulant. No es per esquivar el TC en aquest cas? No, perquè en el plantejament en el qual hi ha, probablement primer hem de fer les coses que som capaços de desenvolupar i probablement sí que arribarem a un moment en el qual es prendrà la decisió final. I deixi'm que ho digui així, és que en la part final, quan estiguem prenent aquesta decisió, serà bastant irrellevant al Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional ho és o no en aquest mentrestant amb l'activitat legislativa normal del Parlament de Catalunya. Quan ja estem plantejant la part final de la desconnexió, deixi'm-ho dir així, l'últim problema que tindrem és el Tribunal Constitucional. Senyor Castellà, hem acabat una primera part de l'entrevista. Com sap, també tenim els tertulians a la taula vermella que volen fer les seves preguntes. Moltes gràcies, Antònia. Bona nit, senyor Castellà. Bona nit. Li prendrem uns 5 minutets més amb algunes preguntes aquí a la taula. Començarà la periodista que tenim perdona, Natàlia Bravo, això. Sí que és el segon dia que ve i avui estava una mica despistat. Natàlia, perdona, endavant. Bona nit. La meva pregunta va respecte al referèndum unilateral de la independència, que comentaves que estem com una mena de dia de la marmota i que era una bona manera de veure'ns bé a fora d'Europa. Què ens diferencia amb aquesta desobediència d'un referèndum unilateral respecte a la desobediència que proposa la CUP? Quina garantia és per als ciutadans? Ves que en aquest cas hi coincidim. Però un és referèndum i l'altre és una declaració unilateral. No, la CUP ha assumit la proposta del referèndum unilateral.
Sí, l'assumeix, però ell primer volia una declaració d'independència unilateral. Llavors em pregunta, quina és la diferència? Sí. N'hi ha... És a dir, lògicament, la diferència és evident entre fer un referèndum o una declaració sense referèndum. Doncs, quina és la garantia que podeu oferir? En termes democràtics, jo crec que el que ha avalat tot el procés és precisament la capacitat democràtica del mateix. Doncs, si una majoria de parlamentaris amb un mandat clar en termes internacionals, el que convoquen és un referèndum d'independència, això tindrà una tensió, per descomptat, de contradicció amb la legalitat espanyola. Però és molt més complicat el tombar-ho des de la perspectiva de la comunitat internacional. És a dir, pot entendre molt més la comunitat internacional que el que s'està exercint és el mandat dels ciutadans que han donat a uns diputats i a una cambra de ser consultats. Això és molt més difícil de rebatre. I si això ho fem, el resultat, i un esperaria que fos bo, queda molt més legitimat. Per tant, jo crec que és una manera molt més, si vol, d'enfocar-ho en termes del reconeixement internacional, doncs que això és essencial en el procés de crear una república. No només, jo sempre dic, sobretot, ha d'interessar bàsicament els catalans, però sobretot en el procés de la comunitat internacional. Li fa la pregunta ara al Manuel Bueno, vicepresident de Sumate. Bona nit, senyor Castellà. La meva pregunta va relacionada... Fa pocs dies teníem aquí el seu, fins fa poc temps, company de viatge, que era el Ramon Espadaler, i ells continuen la seva i deien que es presentaran per solitari en cas de noves eleccions. La meva pregunta són dues. Una és, sembla ser, ara per ara, que és poc probable que si hi haguessin eleccions Junts pel Sí es poguessin reeditar, o això és el que es manifesta. I llavors la pregunta és si el cas de no reedició de Junts pel Sí, com pensen fer-ho? També amb un nou partit o s'incluiran dintre del projecte que està fent el president Mas o està liderant el president Mas de la gran coalició? Sí, contesto molt ràpidament. Sí, així ho vam anunciar. Demòcrates neix el 7 de novembre i anunciem ja en aquell moment, i així ho complirem, que les primeres eleccions a les quals ens presentarem són les constituents. Per tant, ens presentarem com a projecte demòcrata, com a partit demòcrata. Sí, ens presentarem en aquestes eleccions. I probablement, en qualsevol dels casos, i no li fujo estudi, l'únic motiu pel qual podríem fer una coalició seria si es repetís, o si fos necessari repetir, una llista transversal de tot l'independentisme. Només en aquesta situació. Que en el projecte del president Mas vostès encara no parlen ni pensen ser-hi presents. Però deixem que li digui una cosa, és a dir, el projecte del president Mas és un projecte que s'està desenvolupant i, per tant, veurem exactament on acaba, i aquest és el projecte. Si Demòcrates de Catalunya, quan pren la decisió de que s'ha de recuperar el que significava la Unió Democràtica del 31 i fa una evolució, un plantejament d'un partit que intenta en la seva estructura ser diferent a el que coneixem fins ara, perquè és un partit que funciona amb voluntaris, amb òrgans col·legiats, amb processos de primàries obertes a la ciutadania, o prohibint en el seu finançament el crèdit bancari, amb tot l'esforç que significa això en aquests mesos, per acabar-se diluint amb qualsevol altra formació, no seria gaire coherent. Per tant, aquesta és una formació política que neix sobre el criteri número 1, sobretot de la regeneració, del desenvolupament del concepte del bé comú, entès en termes de personalisme comunitari, sobre l'eix principal de l'educació i la cultura com a essència de desenvolupar un país lliure i sobre l'economia del coneixement com l'eix de desenvolupament de país. Per tant, la regeneració en termes d'organització política i la regeneració en termes de país. És el torn d'en Xavier Ginesta. Què tal, senyor Castellà? Bona nit. Jo aniré una mica cap al seu passat a l'administració, perquè hem coincidit més d'una vegada vostè com a secretari d'Universitats, i precisament no voldria deixar passar l'oportunitat de preguntar-li sobre l'últim informe de la CRUE que ha sortit publicat avui, i en el qual presenta algunes dades francament complexes, sobretot si analitzem una mica
el que suposa per al procés de creixement del país. I en aquest sentit parlo d'Espanya, però també enfoquem-ho a Catalunya. Una de les dades és que les universitats espanyoles estan produint un 60% de patents més, però, per contra, només suposa el 8% dels ingressos. Per tant, estem en una situació en la qual a Espanya costa molt mantenir les patents en comparació amb altres països d'Europa. Per tant, la Universitat Espanyola no és competitiva en aquest aspecte, segons la CRUE. Catalunya, en aquest sentit, què hauria de fer per poder arribar a un nivell de transferència similar en altres projectes europeus, en altres potències europees, partint de la base que també el model universitari català vostè sempre va defensar que s'assemblava molt a l'europeu, o s'havia d'assemblar a l'europeu. Sí, de fet, s'assembla i molt. Jo diria, el primer apunt és el model universitari català no té res a veure a la seva estructura ni a les seves dades el que representa el model universitari a l'estat espanyol, ni amb la voluntat ni el lideratge tant de la comunitat científica com la direcció de les pròpies universitats. I probablement la mancança que tenim és encara la cotilla de la legislació espanyola. Però, com que no ens allarguem amb això, deixem donar només una dada de la gran diferència que existeix. És a dir, quan mirem la generació de coneixement a Catalunya, el Consell de Recerca Europeu, que és qui dona els fons de recerca d'excel·lència, el 56% dels fons que arriben a tot l'Estat es queden a Catalunya. El 56%. Tant, la diferència és abismal. Tant, Catalunya, en aquests moments, és el pol de coneixement probablement més important del sud d'Europa, amb dades. Ara el repte que tenim en els propers 10 anys, i això és molt important en política, normalment ens donem objectius a 3-4 anys, el repte en 10 anys és com som capaços de transferir tot aquest coneixement al desenvolupament de l'economia del coneixement. I aquí tenim un repte important. Les patents són un indicador, però són un indicador més. La capacitat de desenvolupar la col·laboració en la creació de spin-offs, de start-ups, els programes de doctorats industrials, això és el que anirà desenvolupant i cada vegada més hi ha un debat universitat-teixit econòmic que seria fins i tot impensable fa 10 anys a Catalunya i que ara es desenvolupa amb tota normalitat. Deixi'm que ho digui així, també és un dels motius, o principals, també, per ser un estat independent. Al segle XIX vam fer la revolució industrial i vam tindre la renaixença del catalanisme polític. En el món es parla del procés de revolució del coneixement com una quarta revolució industrial. Catalunya és l'únic lloc del sud d'Europa que està en condicions d'incorporar-se a la revolució del coneixement. Ara, això ho farem si tenim les eines d'un estat. Per tant, el nostre sistema de coneixement i les nostres pròpies universitats són un motor enorme d'allò que va fer, deixi'm-ho, a vegades dic, aquell lideratge d'un àmbit de la burgesia de revolució industrial, el lideratge el tenen la comunitat científica en un país que té la capacitat de fer el salt tecnològic en termes de que té un nivell de recerca, que té la condició necessària per fer aquest salt a una indústria basada en la innovació. I això, sobretot, té a veure amb la riquesa d'un país. I això té a veure amb tenir un país en els quals els sous no siguin baixos i que l'equitat ens porti a un país en el qual està competint la seva economia per innovació i no pels costos. I, per tant, això té una conseqüència molt important en els propis ciutadans i en el benestar global. Acaba amb Vicent Sánchez. Gràcies, senyor Ingrés. Bona nit, senyor Castellà. Bona nit. Abans, quan s'ha referit a la manera de com acabar aquesta legislatura i aquesta etapa del procés, etc., m'ha inquietat una mica perquè em fa l'efecte que últimament, i encara falta bastants mesos, hi ha moltes opinions, en ocasions que sí, que més o menys encaixen, en ocasions que no encaixen de cap manera, i que al final el que fan és sembrar molta confusió. I que ja tenim prou marejats a una sèrie o a un sector dels votants en aquest país, que són els que han votat aquestes opcions, per damunt ara marejar-los amb discussions abans d'hora, però sobretot que no acaben de funcionar o que no acaben de... que entre elles resulta que poden ser més antagòniques que una altra cosa. Sí, i coincideixo amb vostè des de la següent perspectiva, de més. La ciutadania de Catalunya, en tot el procés de mobilitzacions, va ser capaç de moure transversalment, no preguntant ideològicament què pensava cadascú, un moviment enorme que és el que ens ha portat a la capacitat de tindre una majoria de 72 diputats. Els 72 diputats, teòricament, hauríem d'estar responent en aquests moments amb la capacitat d'unitat que sí que ens va demostrar el ciutadà.
I ara, si fos políticament correcte, li diria que ho intentem i ho estem fent. No ho estem fent. No estem responent al nivell que es mereix la ciutadania i que ens va portar en aquesta majoria. Ara tindrem el soroll electoral, però probablement és del tot urgent que, passat aquestes eleccions, ens convoquem a la mesa de partits i amb les entitats i recuperem exactament quina és la unitat per definir clarament davant de la ciutadania com intentem acabar o engegar, depèn de com s'ho miri vostè, aquest procés. I què vull dir-li? Si no fem un abans i un després abans d'aquest estiu, probablement estarem fracassant com a representants d'un mandat que ens donava la ciutadania. I és urgent que aquest juliol siguem capaços de sentar-nos els partits independentistes, més les entitats que van impulsar tot el procés, i quan dic replantejar no és modificar el full de ruta o no, sentar-nos, com vostè deia una mica, de dir, escolti'm, estem a la meitat d'aquest procés de 8 mesos, hem de seguir una dinàmica normal de parlamentarisme, de tens raó, tu ho fas millor, jo ho faig millor, jo apreto més, o ens ho prenem en sèrio perquè el repte és enorme. I som capaços de fer un parèntesi en el partidisme i acabar el procés que vam dir que faríem. Senyor Castellà, ja per acabar, Demòcrates té 7 mesos de vida, us vau conformar, ho heu dit abans, al novembre de l'any passat, després de la divisió al juny d'Unió Democràtica. Quins reptes teniu ara per endavant? Aglutinar persones també descontentes amb altres partits, potser també d'altres que surten ara d'Unió Democràtica, darrerament? Miri, en termes generals, diria que una de les coses que ens il·lusiona més en el projecte és... Nosaltres vam dir que naixíem en transparència, per tant, diem exactament, molts o pocs, quants afiliats tenim, que són voluntaris. Fins a aquest Nadal érem uns 1.200, ara estem sobre uns 2.300. Per què dic això? És molt, és poc, no? El més interessant és que 1.200 era l'escissió d'Unió Democràtica. Quasi unes 800 persones més no venen d'Unió Democràtica. I quan hem analitzat una mica i hem fet una mica una enquesta interna per què a Demòcrates no estem amb l'imaginari, vostès avui ens donen una oportunitat, però no estem amb l'imaginari col·lectiu als mitjans de comunicació, això és complexa, amb totes la resposta era és molt important el procés de com fer les coses. És veritat que vostès tenen voluntaris, és veritat que vostès tenen òrgans col·legiats, és veritat que el que plantegen és una regeneració de la vida pública i especialment la gestió del talent. I probablement és molt necessari recuperar, i amb aquesta tasca hi som, la idea de que un partit polític no ha de ser un objectiu en si mateix. I és la reconnexió entre la ciutadania i la vida pública. I aquest és el repte més important que tenim. Doncs, senyor Castellà, moltes gràcies per estar en directe a l'Illa de Robinson. Esperem veure'l novament aquí en directe al programa. Moltes gràcies a vostès.